La pantalla s'omple de frases. Això és Els contes Al damunt apareix el títol. d'en Ritchie. Genial. Fos a negre. Fons blanc, lletres blaves. El manicomi per error. En Ritchie, a l'habitació. En el manicomi on treballava feia 3 mesos que no em pagaven el sou, així que vaig enviar un correu electrònic. L'assumpte, ingrés del manicomi. El missatge: bona tarda, encara no he rebut l'ingrés de 3 mesos. Espero que sigui aviat. Firmat, Ramon. Al cap d'una setmana vaig rebre la resposta. No pateixis, que durant aquesta setmana et farem l'ingrés. Firmat, l'encarregada de recepció. Dijous van venir a casa uns senyors i em van dur al manicomi. Què passa aquí? Vaig dir estranyat, mentre em portaven en una llitera. Et farem l'ingrés al manicomi i estaràs uns 3 mesos. Has de reposar la ment. La teva habitació és la 13 i no estaràs sol. Ja et presentarem al company quan arribem. Però hi ha hagut un malentès. Soc metge, no pacient. Amic meu, els metges també ens posem malalts. Jo volia que em fessin l'ingrés del manicomi. És a dir, els diners que no he cobrat durant aquests 3 últims mesos de feina, no pas un ingrés al manicomi. I és per això que estic tancat en aquesta cel·la del manicomi on treballava. 3 mesos després. Per fi han passat 3 mesos d'ençà que em van tancar per error al manicomi. La bústia era ben plena de cartes. Una era del manicomi que deia que em feien fora perquè feia temps que no hi anava a treballar. Dibuix, en Ritchie abraça un cor. Si us ha agradat el conte, doneu-li amor.